avui penjaré 2 vídeos. El primer he fet un hashmap i ara el següent farem slicing window, crec que es diu. Vale? Què vull dir amb això? Si el que busco és tenir com una finestra, imaginem-nos que tenim l'array, no? L'array. Vale. L'array que tenim aquí, que té 1, 2, 3, 1, valen, que és igual a 1, a 3, valen. Jo tinc, començo, valen, mirem, que és més petit aquí, no? Que aquí és més petit que la distància és més petita que 3, sí, doncs puc continuar, vale? Aquest d'aquí, la K és més petit que 3, la distància sí. K és més petit que 1, la distància sí. Vale. Doncs, que 3, o igual, no? O igual. Sí, el que estic buscant, no? Sí, perquè és 3. Llavors, és correcte, tinc la solució. Imaginem-nos, no?, que tinc un altre 1, 2... Bueno, 1, 0, 1, 1, i que és igual a 1. Començo amb la distància aquesta, distància és correcta, vale, és 1, de 1, de distància de 0 a 1 és 1, vale. Què passa aquí? El següent que fi, la distància és massa gran, doncs què faig? Moc left pointer, el moc aquí, i el right es mourà també aquí, 0, 1 menys 0, però com que és un 0 és diferent, vale? O sigui, aquí tinc la distància que és, la distància és 1 menys 0 és igual a 1, valen, és correcte però no té el mateix valor, vale? Com que no, continuo movent el meu left pointer, un altre valor, i tinc aquests valors, vale? És aquests dos valors són iguals? Sí, vale. La distància aquí és 2 i 3, doncs faré 3 menys 2 és igual a 1, 1 és més petit o igual a 1, sí, és correcte, vale? Això és com es diu slicing windows. Com estem veient, estem agafant la nostra llargària del Windows és igual a K, bàsicament, com estem veient, vale? I estem com movent, vale, la nostra llargària del valor de K, diríem. No sé si ho heu vist o no. O sigui, estem iterant respecte a la llargària de K. Vale. Espero que hagi quedat entès això, no? Com ho faríem això? Bueno, això es fa a partir d'un set. Crec que també es diu hash set, vale? Perquè per mi així hi ha duplicats, no? Mirem si hi ha duplicats a la nostra llista, vale? Com ho fem després? Necessitem el point left, vale? Que és igual a 0. Comencem 0 aquí. Què tenim? Aquí tenim 0 i el right també comença aquí, no? Els dos valors comencen aquí, vale? I comencem a moure, no? I com ho fem això? Doncs direm for right in, el vector de la dreta in range de nums, vale? Com que fem un for, això es va un moment contínuament, no? Cada iteració s'anirà un moment, pam, pam, pam. Quan vull que pugi left, no? Quan vull que left s'incrementi. No s'ha d'incrementar sempre, com hem vist, no? Vull que s'incrementi en el cas que ABS de left minus right, o, bueno, podries fer left minus right o dir això és el mateix, bàsicament. Vale? Això és el mateix perquè sempre tinc valors positius, vale? Si sempre estem treballant amb valors positius, però bueno, com que ens ho diuen així, farem d'aquesta manera. Si aquesta diferència és més gran, perquè aquí ens diuen si és més gran, o sigui que ens passem de la llargària del que ens demanen, no? Això és massa gran, llavors què passa si és massa gran? Quan és massa gran, aquesta distància, no? En aquest cas, que és igual a 1, vale? Quan arribem al 3, això ja és massa gran, doncs què vull que passi? Més gran que K, vull que el left el pugis un punt, no? I què passa? Com que el left ha pujat un punt, vale? El nostre set, vale?
ja no necessito aquest valor ja no el puc fer servir, diríem, perquè qualsevol valor després ja tindrà una llargària massa gran. I com ho fem això? Bueno, com ho fem això? Primer l'hem de treure. I com es treu un set? Doncs set.remove. I què vull que treure? Noms de left. Vale. Primer he de treure, no? Perquè si jo poso set.remove i el poso aquí sota, traurà el valor, trauria el 2, per exemple, no? Trauria el 2. No, jo primer vull treure l'1 i llavors mou-me al left una posició, vale? Vale. Ara ja hem com mogut la nostra finestra, vale? I hem de dir, vale? Si el valor de la dreta que tenim, no, és igual que, o sigui, és, si el valor de la dreta és a dins, ja el tenim, vale? Què vull dir amb això? Si el valor, no, que estem passant per aquí ja és en el nostre set, això vol dir que ja l'hem vist, també vol dir que està dintre de, que no està a dintre de, com ho podríem dir, de bounds, no sé com dir-ho, que està dintre de la llargària que ens han demanat, vale? Perquè ja hem mirat això, si està dintre del nostre set, què vull que passi? Doncs retornem true. True. Vale. I l'únic que ens falta és set.add i d'afegir els valors, no? Que el valor és nums de right, no? I finalment retornar fals, no? Si no l'hem trobat, vale? Si aquest valor no ha estat a dins, no? Com veiem, primer de tot mirem que estigui dintre de la llargària que ens demanen, vale? Si no està dintre la llargària, el que hem de fer és treure el valor de l'esquerra i finalment l'hem de moure un més, vale? En cas, per exemple, que el nostre valor de la dreta que hem recorregut, vale, ja està, digui, en el set, vol dir que sigui igual, que sigui aquesta condició d'aquí, vale, retorna amb true. Per què? Perquè ja hem tret aquesta iteració i entrarà aquí. Finalment, si no el tenim aquí, si no ha entrat, afegeix-me a la llista. Vale? Afegeix-me a la llista i tornarà el mateix, no? I anem repetint això. I això és correcte. Vale? Són dues formes de fer-ho. Si no m'equivoco, això també és Pico of n. El time és Pico of n. I el space també és Pico of n. No estem fent res en especial, vale? A l'altre, si no tampoc he tingut millor performance, vale? No estic a casa meva ara, llavors aquí jo crec que tinc un millor wifi, tinc millors, això he puc arribar a tenir millors resultats, però bueno, no us en fieu molts cops gaire això, si no esteu fent una cosa que sigui en Square, alguna d'aquestes coses, llavors sí que potser us hauríeu de mirar i ja està. I si teniu algun dubte, sisplau subscriviu-vos, comentaris, moltes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo.